Els homes savis, amb molt poques paraules, diuen moltes coses. Hi havia un home molt savi, que fa uns anys es va deixar, que deia: hi ha persones que els molesta que es parli en català, que els molesta que s'escrigui en català, i els molesta que es pensi en català. Són habitualment les mateixes persones que els molesta que es parla, que s'escrigui o que es pensi. Això ho deia el gran Ovidi Montllor. I avui en dia hi ha qui no vol que parlem en català i ens diu que és mala educació, que si així no ens integrarem, etc. Hem de dir que no, que parlar en català ho hem de fer, i ho hem de fer per tres coses. Primer perquè és la nostra llengua, després perquè en tenim dret i després perquè ens dona la gana. Així de clar. Bé, doncs seguint la línia d'aquí el company Ignasi, parlant de frases cèlebres i de savis, hi ha aquesta altra del poeta curt, un Saanter, que deia allò de: si la meva llengua fa tot allò, els fonaments del teu estat, segur que és perquè el teu estat està construït sobre de la meva terra. Per tant, mantinc el català, que és allò el més normal del món, i allò que és el més natural és que els catalans parlem en català, sempre, arreu, amb